que ha resultat en aquest esquema i en tot un document que es diu País Agrari Més Camp, que no va dir. Perdoneu que estic després. Ah, sí, abans d'arribar a això, va haver, després de l'11 d'octubre i abans de tenir aquest document acabat, aquest hivern, el 2019, el gener i febrer, hi van haver dues sessions més per cada grup, per cadascun d'aquells tres grups. Dues sessions més en les que d'aquests programes van dir, bueno, i això com es fa? Com ho fem? Concreteu ja una mica més en projectes, no? En mesures. Llavors es va tornar a pensar ja des d'aquelles idees que els primers d'octubre per concretar més. Llavors ha sortit d'això. Tenim els programes que estan a la línia estratègica 1, d'incorporar l'activitat agrària a través del cooperativisme i les xarxes de col·laboració del sector agrari. Programa 1. El d'establir canals entre els diferents actors, de canals de comunicació i coordinació. Projectes. Elaborar un mapa d'actors perquè ara s'ha de conèixer en col·laboració. Això ja ens hi vam posar amb el Màscar d'Andell, amb l'associació Cinc de Vermell i amb l'IDI. Vam crear el formulari. Ara estem pendents de tenir un tècnic perquè comenci a moure aquest formulari. Llavors, el sistema de facilitació de la comunicació dels diferents actors mitjançant un sistema web forum a canvio.cat. Canvio.cat també es reformarà la pàgina web per integrar totes aquestes funcions que aquí comença, la primera, però aniran sortint en el País Agrari i hi ha més funcions que s'han d'anar integrant a la web. Aquesta és un fòrum perquè hi hagi debat i que la gent no es digui les coses. Organització de reunions presencials entre diferents actors, rotatives pels espais dels diferents actors. La idea aquí és, a través del fòrum, detectar els punts on hi ha interès de parlar o de fer alguna cosa, o de debatre i acostar postures, etc. I a partir d'això, dissenyar les trobades en funció d'aquest interès. Amb l'objectiu que la gent es conegui i faci xarxa. Llavors, impuls dels valors cooperatius. Les jornades de treball comunitari i rotatives entre agricultors, les tornes jornades, això ja ha començat aquest any mateix, ja ho hem fet. És una ronda en què una sèrie de pagesos, 7, tenim un senyor gran i un any que ve també, seran 7, doncs els 7 van a una finca, després els 7 van a l'altra finca i fan una feina. I a part és obert perquè altra gent, amb un tastet que és una jornada de feina al cap, doncs també pugui anar. Llavors es fa un dinar, és el menú per tots, i després del dinar una mica de transferència horitzontal de coneixement. El anfitrió explica el que fa, la seva finca, els seus secrets de producció, hi ha intercanvi de coneixement. El resultat ha sigut, crec, bastant positiu. Què dieu, els dos que heu participat a la regional? Els dos són quatre són. Dos projectes i quatre persones. Bé, no patirà. Llavors, aquest impuls, foment d'un nou cooperativisme agrari ecològic integrador, que les cooperatives agràries ofereixin serveis a la petita i mitjana presència dels seus municipis. Serveis en temps, serveis en ecològic. Perquè és la gran mancança que hi ha. És a dir, tenim 21 municipis i em sembla que tenim 18 cooperatives, o parlo així, no tots els municipis en temps, però quasi. I d'aquestes 18 cooperatives, que totes fan l'oli, no? Tenim oli d'oli, etc. Diversificar una mica els serveis que puguin donar i que hi hagi una que faci l'oli ecològic, l'altra que treballi la llana, potser. És una idea que queda reduïda allí, que no ens hi posarem en què ens hi posarem en aquest any.
L'espai de la Gran del Camp de Tarragona doncs, és un espai on cuidar aquest planter de noves persones que s'incorporaran a l'activitat agrària. És un espai on puguin tastar una activitat agrària, trobar-la, inclús gestionar la terra, no? Però sense encara haver-se donat d'autònoms i tal, estem estudiant. També hi ha hagut reunions i tal, ja ha començat una experiència morta, però... L'accés a la terra, doncs, ja ho he explicat una mica abans, també farem una campanya aquest any per recaptar més terres, per vendre terres i tal. I de línia 3, professionalització a nivell integral, doncs vull destacar la part aquesta de banc de recursos que farem. En principi està programat per fer-ho. Amb l'Eineteca, que és una aplicació que hi haurà al Camp Viu per poder compartir eines i una aplicació i unes garanties que s'han de desenvolupar perquè la gent pugui deixar el seu tractor. Sabem que no haurà de pagar reparacions sense Espanya. El Banc de Temps Agrari per intercanvis en temps entre pagesos. La central de provisionaments agraris per anar a comprar junts aquells productes difícils d'aconseguir, molts relacionats també amb agricultura ecològica o regenerativa. La Mediateca Agrària, doncs, també al web, doncs, un lloc per anar emmagatzemant aquella informació que és útil i que no es tingui subjecte pel copyright. I llavors, com que ja anem plegant, el programa 3.3, que és el catàleg de productors aquest, no? També pensem impulsar el programa que ve, l'extensió del màrqueting entre els agricultors, i aquestes altres ja serien per anys posteriors, no? De promocionar els productes al turisme de la Costa Daurada, a través de la tele i ja per últim a través de fires internacionals i llavors la demanda com una comercialització es concreta amb l'impuls del mercat de pagès comarcal que és això d'aquí d'avui és com un embrió del que podria arribar a ser aquest mercat de pagès comarcal que ens vam plantejar de fer-ho entre Reus i Cambrils, aprofitar l'estiu a Cambrils i per la quantitat de població i de mercat que es mou i per repercutir també el seu una mica als municipis de la comarca, quan acaba plantejant així. I per últim, impuls d'una botiga o supermercat cooperatiu a Barcelona, per les, que això ja és, més a, ja és una altra lliga i aquest ja ens hi posarem ara. Ja hi ha algunes... Estan passant coses en aquesta línia, però tampoc no ho dic ara. I llavors, l'organització i reconeixement del sector agrari és l'última línia que té el programa educatiu agroambiental, llavors té tres projectes aquest programa. Elaborar un programa educatiu per potenciar activitats relacionades amb l'agroecologia de consideració ambiental. Això ja s'està fent d'alguna manera, el màscara de Déu està fet amb els horts, no? Escoles i tal. Aquí el que es va plantejar és, a més d'això, vincular-ho amb visites a productors i tal, no? per veure la dimensió també real i productiva. El mateix amb xavals una mica més grans, ja és el que he fet bé. I vinculat a això, doncs, ja que hi ha una relació entre aquests xavals i els productors, doncs, poder vincular-los, poder fer els projectes de fi de batxillerat, no? Vinculant-se amb investigacions en agricultura ecològica que proposen els productors, no? Que facin aquesta feina un profit en coneixement. I aquesta, que és la part aquesta, doncs, de canviar els plecs i prioritzar els plecs de contractació pública, no? De serveis agroalimentaris, doncs, que tinguin producte de proximitat
aquí a l'hora que no. Bueno, he fet tot un repàs així superràpid, però és més temps. Si, què fem? Si algú té alguna pregunta, Maria, després... Ja... Podria fer un debat. Va. És molt difícil resumir tot el que fas en 20 minuts, ho sabem. Jo he de donar les detallades clau i les importants, perquè cadascú es tenim al debat i ens pot parlar de tots, però que segur que t'han quedat molt coses per explicar, si es vol després ho podem parlar després. Va. Sí. Va. Ah, una cosa per concloure això. I ja està. No, que tot això és un... És, una, és per orientar l'acció tant del Consell Comarcal però també de les entitats que vulguin. No és un, no, no, no és un pla d'acció només pel Consell Comarcal. Quan dic pensant el Consell Comarcal, en aquest sentit, qualsevol entitat que s'hi vulgui vincular, doncs és fruit de la participació i de l'empenya de la gent. I això ho pot fer seu i ens coordinem. I endavant, perquè per nosaltres sols és una feinada, però no podem. Vale? I llavors això, que hem demanat un innovadors al SOC, programa innovadors, per tenir un parell de tècnics l'any que ve, sobretot per la part de comercialització de màrqueting i tal, mercat i catàleg i formació en màrqueting, i un altre per la banc de recursos, aquelles quatre eines que hi havia en banc de recursos, doncs, per cada. Llavors encara no ens han dit, i si no ens ho donguessin seria bastant complicat de realitzar-ho l'any que ve, d'acord? Llavors ens han dit com funciona això. Molt bé. Gràcies. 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 I entren els altres que formen part de la taula rodona, que és el Dani Milà, el Daniel Turaldo, la Paula Llaurador i la Carme Pagès. I després, com que sí que necessitem projector, no per el teu, tornarem a muntar la història. I bé, aneu pujant, així serà molt més àgil si ja esteu els quatre aquí a la taula. Mentrestant, presento el Dani Milà, que és el primer que parlarà, que és tècnic d'Espinsa, l'empresa de serveis i promocions creatives municipals de Tarragona. És una empresa 100% municipal que es va crear per gestionar els serveis públics de municipis relacionats amb el comerç periòdic. I ara mateix Espinsa gestiona els mercats i mercadets municipals de la ciutat, tant en l'aspecte d'infraestructures com en l'aspecte comercial. I avui el Dani ens parla de l'èxit del Mercat del Fòrum de Tarragona i si després teniu alguna pregunta, la idea és que parli amb ell i després fem unes preguntes, així serà més àgil la comunicació, perquè potser hi ha una cosa que explica algú que després no respon als altres. Va? Així que endavant, Dani, quan puguis. Molt bé, bona tarda. Doncs acabem de veure, no?, les complicacions que teniu la gent del camp quan voleu produir el vostre producte. Però complicacions teniu, a més a més si sou petites empreses, però que després aquest producte el voleu agafar i el voleu vendre. I quan el voleu vendre, què posareu? No? Pues, entenc que hi ha les grans superfícies que són les que escanyen a tots, perquè moltes vegades us demanen vendre el producte de proximitat, però després esteu lligats als seus pactes, als seus negocis, teniu la petita botiga de barri, però hi ha un altre canal que és molt, molt interessant, que és el que nosaltres oferim, que és tot dels mercats i el que nosaltres diem els mercadets, que són els mercats setmanals. Tant els mercats, que són els espais destacats, tenim venedors que són fruiters, com el vostre cas, i també són productors, són pagesos. I després hi ha una altra part que funciona molt bé, que és el que nosaltres diem el mercadet, que és el mercat setmanal. En aquests mercadets a Tarragona en tenim un cada dia, a diferents llocs de la ciutat, i a quasi tots es ve, el més comercial és variat, es ve des de roba a fruita, menys el que està davant de la plaça del mercat per la competència amb el mercat tenim. I en tenim un que està a la part alta, que seria
funciona molt bé. I funciona molt bé perquè ven, segurament, producte de proximitat i producte ecològic. I per què funciona molt bé? Doncs, permeteu-me que faci un incís. Hi ha un llibre que es diu La bona sort, del Trias de Bes, que així molt ràpidament ve a explicar que la bona sort no existeix, sinó que la bona sort es té quan tot el que t'envolta ho has treballat perquè sigui favorable als teus interessos. Doncs en el cas del mercat del Fòrum, que és un mercat que ve des de fa molts anys, ja abans de, a la part alta sempre hi havia mercats tradicionalment biocrític temàtics, hi havia el mercat del peix, hi havia el mercat de la carn, hi havia el mercat de la fruita, i això es va anar progressant. És un mercat que s'ha anat consolidant molt, la plaça del Fòrum està al centre del casc antic. I què ha passat amb tot el barri? Doncs és un barri que, per culpa del turisme, el comerç s'ha modificat. És un comerç totalment turístic o de restauració, en el qual les botigues de productes alimentaris s'han perdut quasi totes. També el barri, el que li ha passat és que és una miqueta un barri dormitori, però és un barri on la gent ha anat a viure d'un cert poder adquisitiu. En els últims anys ha anat a viure gent doncs, que li ha agradat en aquell barri i que es pot permetre pagar una miqueta més alguns productes de qualitat. I l'altre factor és que el mercat aquest es fa dos dies a la setmana, es fa el dimecres, que té poca repercussió, però principalment el dissabte. I el dissabte és un dia pel matí, doncs que és com si fos un dia festiu. La gent se'l pren com un dia de compra de lleure. I doncs tranquil·lament pots comprar, pots fer alguna cosa, i va. I això són els principals secrets, conjuntament amb que el que es ven és un producte de qualitat, algun impuls ecològic, i clar, es pot vendre un preu bastant raonable, perquè va directament des del productor, que és el mateix pràcticament que el ven, o amb un petit intermediari que no s'emporta una comissió, com pugui ser un supermercat o pugui ser una botiga. Llavors que ens trobem en un barri on la gent va a gaudir i a comprar un producte de qualitat. I això és el principal secret que es dona, que dia festiu, producte fresc, pròxim, de qualitat, a bon preu, i que també és veritat que l'entorn ajuda perquè la gent del barri no té competències per anar al dia a dia. I la clientela que viu és una clientela que està disposada a comprar i vol comprar aquest producte. I aquest és un dels grans èxits d'aquest mercat, que només donen aquest, com us deia abans, la resta de mercadets ja barregen. També es dona bastant els diumenges a Bonavista. Bonavista és un barri que tenim. Tenim un mercat setmanal dels més grans de Catalunya. I aquí també tenim alguns productors que venen directes, i aquest també és un altre canal que hauríeu de tenir en compte, perquè la veritat és que ve gent d'arreu a comprar, perquè es pot comprar sobretot a primera hora del matí, que després ja va baixant, no? Bueno, va baixant perquè ho sabem tot, o sigui, vas més tard, trobes ja les escorriades. I que pots comprar també producte de proximitat, producte ecològic, a molt bon preu. I aquest és un dels secrets, que és per entendre que el petit productor heu de mirar de portar el producte. Gràcies. I ara parlarà el Daniel Giraldo, que és vicepresident de l'Associació del Cicle de l'Arnès del Fonja, que és, a qui no la conegui, que suposo que tots ho coneixeu, però és una entitat que està recuperant els fills antics i que també té estratègies no, de fer difusió sobre tota la feina que fa i precisament parlar d'això, no, dels recursos de comercialització de la proximitat i de la físics que vosaltres esteu intentant recuperar. Sí, home, si creus una miqueta, alguns que fan com a grup, no saps si feu, jo crec que feu vinilla, si no acabem de dormir en tots, que moveu les mans, algunes coses, però no ens escoltarem res, saps? Com a missa. Ah, és, intenta ja estar. En el tema dels mercats, vam començar, bueno, ja no com a Cicle Vermell, potser un projecte que volem ser pagesos i viure del camp. Vam començar precisament al mercat del Fòrum, no? Amb una manta de terra,
fa 12 anys, quan solo hi havia el Xavi i el Carles, no? I veníem. D'una manera, què va canviar, se va modificar, què estem fent nosaltres? Com ho, diguéssim, una miqueta és aquesta guerrilla de dir, vale, això ja se torna complicat, no? Accedir a un CCPAE, accedir a pagar uns autònoms per guanyar la vida a punta del CIAM. Entonces es como anar fent, vale, què podem fer i com ho podem fer? Ara, per exemple, participem del mercat de Forge, estem recuperant un mercat, ja diguéssim, des d'una postura quasi cultural, no? I és reivindicar que és un mercat de pagès en un poble perquè la gent torni a gaudir d'un producte que és bo, que, bueno, que se pot produir de forma col·lectiva, que és el que, diguéssim, el que tenim ara, no? I és un model que és associatiu. Entonces, hi ha una persona que fa pa, ¿vale? Té aquest ofici, i hi ha que torna a dir. Per mi el que és important és que aquesta persona no s'està formant. ¿Vale? Vol viure del camp, al camp. Això vol dir que una persona que tenga 400 euros, 350 euros d'ingrés per el que està fent, pot viure al camp. Això és com un altre rei. Que pot pujar? Sí. Els mèdics que hi ha ara lo permet. Nosaltres, en 12 anys, no l'hem vist. O sigui, hi ha una altra manera. Doncs què fem? Vale, associem, la gent posa el producte, ens juntem i anem posant productes d'on? Cooperatives de consum. Això ho veig, moltes cooperatives de consum, és real, segurament la Carme parlarà d'això, hi ha moltes cooperatives que aprofitem també, perquè hi ha una part de l'esnob, no? El bonic és que ara mengem ecològic, ara som vegans, ara... no passa res. ¿Vale? És un art de boques perquè la gent pugui trobar un pa de qualitat. ¿Vale? Que tanca en 3 mesos o que fan una comanda cada 6 mesos? ¿Vale? Jo crec que ningú aquí fa una compra cada 6 mesos, però ja està bé, és una prova que aquestes cooperatives van demanant, ¿vale? I se va fer. Se va fer una miqueta al mercat i va conèixer. Què afegim? Ah, tu fas aquestes galetes, perfecte. Això es pot afegir a una cooperativa de consum. Mira, model, això, i a partir d'ahí poder arribar a restaurants. Per què? Perquè hi ha restaurants ara que entren en el snob, i és que guai, hi ha molta gent, hi ha gent que ve de fora amb molta pasta, pot comprar un plat de 20 euros, i llavors el postre pot costar 3 euros, perfecte. I posem un mató, posem 4 avellanes de qualitat i funciona. A mi de tot això m'agradaria ressaltar que el que està fent les avellanes o el que està fent el mató no necessàriament està donat d'alt. Per què? Perquè és un mercat que va molt a poc, que no hi ha una gran demanda i que hi ha molta dificultat perquè això fluïa. No? Llavors és a dir, què ens declarem? Clar, una miqueta de guerrilla de la comercialització. Quin forat hi ha? I ahí ens fiquem. Com ho podem omplir? Més gent. Bastant underground, però és la manera. I així estem parlant de col·lectius de priorat, amb temes de cremes i tal. Una plataforma que ha sigut bastant important fins ara, que és l'Ecoxarxa, no? Que ha mogut bastant gènere i s'ha pogut fer també l'exercici de la moneda social, no? I de treballar més enllà dels cèntims. A l'intercanvi i podríem dir bueno, més o menys, no? Xarxa, restaurants, mercadets, cooperatives de consum i diria que amb aquesta plataforma hi han ficats com a mínim 40 famílies neorurales, ¿vale? Que estan fent de la seva vida i que hi ha un potencial, no? O sigui, si hi hagués una possibilitat de que les coses siguin més fàcils, això, per exemple, surtés més producte, o sigui, podries haver un producte més continu i segurament de més qualitat, que quan cadascú es dedica a una cosa, pues la qualitat va ser millor. Quan tu deies, diguéssim, que sí, sí, jo crec més o menys, sí. Però no sé com estem de temps, es va, hi ha una taula i tot, sí, va. Doncs, per seguir, ara com la Paula Llaura de Coll, ella és tècnica del Pla d'Experiència Laboral de Mascarell.
persones, amb les que mantenim un parell de parcel·les en uns llocs urbans de Sobirista, que estan just darrere del camp de Breu, que de fet són uns llocs urbans en els que hi participa molt veïnat, sobretot el barri aquest, no? El barri de Ponent, i són de titularitat municipal. I un dels requisits és que siguin ecològics. Llavors aquí ja es comença a incidir, no?, en la voluntat per part de l'administració, no?, de fomentar certes pràctiques que siguin sostenibles, no?, i que s'adapuïn molt més al que seria els cicles naturals dels cultius que poden alimentar. Llavors, un altre requisit que hi ha als horts urbans és que són per l'autoconsum. Per l'autoconsum o destinar la producció a entitats sense ànim de lucre, com és el nostre cas, per exemple, portem la nostra producció, que no és gaire, però fa bastant de goig, la portem al menjador social. Llavors, la resta de veïnes dels horts urbans el que fan és produir per ells mateixos, elles mateixes. Llavors, com això pot incidir, o sigui, com podem anar-nos des d'aquesta posició a incidir en això, no?, el que deies des de mi, no?, aquesta part més pedagògica de fer veure quina és la utilitat i quina és la importància dels productes locals, no? En primer lloc és bàsic, no?, quan parlem de producció agrària, parlem de producció d'aliment. L'aliment és una necessitat bàsica que ara fins i tot quan vivim en una societat en la que gairebé no es prioritza, no?, sinó que la gent decideix invertir, prefereix invertir els seus recursos econòmics en noves tecnologies quan el menjar, no?, l'alimentació queda relegada a un segon plat. De fet, crec que ho heu llegit en alguna frase de les pastilles, és a mi. I de fet és veritat, hi ha estudis que demostren que la inversió d'una família en menjar és molt inferior en alimentar això, és molt inferior que en altres qüestions. També hi ha el tema de les factures, no?, del lloguer dels habitatges i tot plegat, que és molt alt. Però bé, en definitiva, que l'alimentació està relegada, no?, a un segon plat. Llavors, el que també fem, tant als horts urbans com sobretot als horts escolars, és donar aquest valor a l'aliment. No només en una hora escolar, no només veiem créixer una planta, una llavor, no?, sinó que també estem fent comunitat, també estem treballant tot el tema de l'agricultura ecològica, no?, a partir de tècniques que són tècniques que estan adaptades tant al clima i a les necessitats reals que tenen les plantes que confiem. També donem molta importància al que és la terra, no?, aquest petit gran ecosistema sense el qual les plantes no podrien tirar endavant. I això també és molt important. Sí que estic parlant bastant del que és l'agricultura ecològica, però crec que va molt lligat al que és la producció local, la producció de proximitat, perquè com dèiem també és aquella que és més sana. De fet, després els companys de la URB parlaran millor d'això. I tinc uns quants apunts. Això, clar, la idea també és que tant en horts urbans, que són les pròpies persones que han decidit cultivar el seu propi aliment, com en horts escolars, dins del seu projecte educatiu de centre, es revaloritzi la figura de la pagesia. La figura de la pagesia, en tant que és aquesta persona, o sigui, és sector que t'alimenta. De la mateixa manera que no ens podríem plantejar viure sense tenir alguna entitat o algun recurs per vetllar per la nostra salut, el menjar també forma part d'aquesta salut. No, o sigui, podria haver, per exemple, si podríem viure sense, no vull dir faltar el que ningú, però podríem viure, per exemple, sense algú que ens pintés una paret, però no podríem viure sense un pagès o una pagesa que estigués darrere alimentant-nos, no? Perquè, com dèiem, és una necessitat bàsica. Llavors, per molt que puguem treballar en una escola a través de ciències naturals com creix una planta, també estem donant el valor que potser no se li dona en la nostra societat la figura de la pagesia. Llavors, per això crec també personalment que en centres educatius, tant escoles com llars d'infants com instituts, és important que hi hagi això, que es faci un seguiment i que es pugui tenir un
hort escolar en el que poder experimentar tot això. Perquè un hort és transversal, o sigui, ens aporta tant la part més científica com la part més tecnològica, la part més social, no? La de créixer comunitàriament, compartir recursos. La idea també seria potser trobar en algun moment l'oportunitat i estirar una mica el fil de productores d'aquí a l'entorn perquè vinguessin a fer visites a les escoles, no? D'aquesta manera també, doncs, també aprovaríem molt el que és el paper de la pagesia en l'entorn més escolar, que al capdavall es trasllada a la comunitat educativa. Les famílies també formen part de l'escola. I si l'alumnat està engrescat en tirar endavant un hort escolar, les seves famílies ho veuran. Llavors, això també ve traduït a un canvi d'hàbits, un canvi d'hàbits de consum. Que idealment podria portar a pensar que totes aquestes persones, tant en horts urbans com en horts escolars, que estan cultivant els seus propis productes, malgrat en un hort escolar no podríem produir tots els productes per alimentar tota la comunitat educativa, almenys aquest canvi de xip, aquest canvi de mentalitat conforme autoabastir-nos dels productes de proximitat, ecològics o no, tot i que personalment tinc més pels ecològics, pensessin això, no? En, com o sigui, en utilitzar aquestes eines no, que dèiem de comprar els mercats de proximitat, no? Els mercadets i sobretot fomentar el que seria l'economia local. I per tancar la taula tenim la Carme Pagès, que bueno, no tindria per què presentar-la perquè tothom la coneix, però evidentment la presentaré. Ella és membre del Brot i també de Comerç Solidari. De fet, avui ella ve en nom de les dues entitats, de la cooperativa del Brot i de l'associació de productors, bueno, de comerços de Comerç Solidari. Com a cooperativa El Brot, va ser la primera cooperativa de consumidors de productes ecològics que es va crear a Catalunya l'any 1979, que aquest any celebra 40 anys, felicitats. I és una cooperativa que té l'objectiu de promoure l'agricultura ecològica i els petits productors. A part, la Carme està involucrada en moltes lluites, i com l'associació de la Som el que sembrem, l'Assemblea Pagesa, l'Alça Sud, la coordinadora de cooperatives de consum i l'Ateneu del Camp, entre altres projectes que també està tirant endavant. I ens parlarà primer, bueno, fes l'ordre que vulguis, però una mica de l'àmbit de les cooperatives de consum i la comerç solidari de Reus. Bé, doncs gràcies. De fet, ho he tingut ja els companys que han anat dirigint el tema. Jo sí que li volia dir, bueno, l'Helena, que no sóc jo, és el grup que està implicat en totes aquestes coses. O sigui, és el mateix consum, de voler consumir productes agroecològics que ens ha portat a més a la part sud d'aquest país que hi ha per una, a no perdre el fil i combinar-nos amb tot el aquestes necessitats que tenim com a consumidores de portar-nos a casa productes amb dignitat i que vagin directament a afavorir que el país sigui una població de terres, no hi ha recuperat. I si cas perquè aquí sí que l'hem seguida, fa un any i poc, altres comerços de Reus, perquè el servei de vista o la cooperativa del Brot, doncs tenim botiga, per tant és un comerç més de la ciutat de Reus, i això fa 40 anys, doncs hi ha altres comerços, hi ha altres serveis, iniciatives de Reus que fa un parell de dos anys ha volgut ser una cosa més que un simple negoci, no? Sinó que a part dels que donin de qualitat com a serveis i productes, doncs fer accions, una mena d'activisme així des de la ciutat per donar suport a causes i valors que es passen el que és el comerç públic, el que és la botiga, no? I doncs, clar, avui també hi havia una altra acció, és a dir, el migdia de comerç solidari, ens hem trobat que, doncs bé, nosaltres digués quatre coses, tot tal, que és el que existim i que s'estan fent coses, eh? En tots els nivells, l'aspecte social, l'aspecte social cap a la ciutat. Però tornant al tema que ens ocupa avui, doncs el Dani parlava doncs, de cooperatives, no? Els recursos que té la petita pagesia, que és la que hem de fer la primera que tot té cuidar, perquè els grans s'estan fent sols, fins
el tracte de tots, de pas, doncs la cooperativa en prop, subcooperativa, va enviar aquesta forma d'autogestió i de serveis propietaris d'aquest establiment que tenim, perquè tenim botiga oberta a tothom, no cal ser associats, i això no és així, o sigui, hi ha un munt de models, no? Com deia el Dani, que és el meu recurs de passar tots els productes de les productores, elaboradores del camp, per tant, d'aquest producte de proximitat, als mercats, o sigui, totes les vies que ho he explicat són perfectes, però m'agradaria deixar clar que quan parlem de cooperatives de consum, aquí hem de dir que hauríem de parlar de grups de consum, amb totes les matisos i estructura i autogestió i organització diferent. Ho diria perquè coneixem i treballem, de fet us he deixat recordat alguns una mica d'informació de on estem i com ens anem coordinant. Els grups de consum són gent que s'ha associat per portar-se a casa, això, tots aquests productes, i com diu la Paula, en el nostre cas que siguin agroecològics, per tant que mantenen la terra, la recuperem, la tornem a donar una vitalitat que volem, no? I grups de consum no es viuen de tota manera, n'hi ha que fan dos comptes per dues l'any, però fresc se van espavilar, no pots tenir una autoproducció, etcètera, etcètera, i es van posant d'acord amb el pagès que a més a més té molt recurs de la cistella, que potser no s'ha anomenat ara, però sabem que existeix, i més, com més gran és el poble o la ciutat, en aquest cas Reus, que són molt bonites, diguéssim, els que darrers de set dels alts de la Pau i cosa, no hi ha altres treballat, o algun mas. Per tant, hi ha tota una, tot un matís de grups, més o menys, amb diferents organitzacions, que dic, dos compres l'any, un de coneixer tres o quatre, el que no tant de Tarragona, fan dos compres que juntes, val, així, la bèstia, el gran, per tant, hi ha d'haver una infraestructura a casa que permeti guardar tot això. Llavors, n'hi ha, doncs, que tenen una mica un grup així tancat, que van fent comanda, ajudant-se d'altres, de pagesia, d'alguns grups com naltros, així una mica més organitzats i amb establiment, i en fet, i així hi ha una índole que hi ha moltes organitzacions, però cooperatives que tinguin, a més, aquest valor, aquesta estructura de cooperativa legal i amb botiga, doncs no n'hi ha tantes, per tant, però no passa res, vull dir, són diferents maneres d'organitzar-se, no? I jo us he deixat aquí perquè, per exemple, ara que ens havíem posat d'acord i ens reunim cada dos mesos per anar compartint totes les dificultats que tenim, que també tenim moltes, doncs ja som 18, i les tenim aquí des del Vendrell fins a les Terres de l'Ebre, eh? Després, clar, com que tot ja portem un temps de resistència, que és l'únic mèrit que tenim, doncs clar, això ens ha portat que des dels anys 70, al final dels 70, clar, aquesta forma que es va triar des de Reus, també repliqués a Girona, al Rebós, després terminar a Barcelona, i aquesta mateixa estructura que tenim nosaltres com a cooperativa federada, clar, també ens dona una mica de, no dic de força, però tens una altra informació i una altra manera de defensar-nos, no?, com a consumidores. I, clar, tenim un representant a la Federació de Cooperatives de Consum, vull dir que és una estratègia que també tenim i tenim una coordinadora a nivell de Catalunya, no? I, a banda, clar, el FEFEPAI ara fa 30 anys, a banda el Rebós i el Brot i Germinal està constituït el FEFEPAI, som dels pocs a nivell estatal que l'administració i els consumidors tenim un representant, la part agroecològica, i no la volem perdre, perquè sabem que des de fa un any se vol canviar aquest decret, que hauria de canviar moltes coses, la producció, la producció, etcètera, però ens hauria de treure el vot. I és una altra de les coses que estem tenint vosaltres i tenim des de la coordinadora una persona que també és d'Europa, que normalment està amb un giro que prepara com a consumidor. Vull dir que nosaltres, per fer potser d'estar no al centre del país, diguéssim Barcelona, que se n'exim amb tot el vist de les probabilitats, etcètera, doncs està que doncs, tot i que som molt petits, perquè un tot, si ara ve de parlar de nosaltres, que tindrem cap una cosa més, som 90 socis, 90 persones propietaris de la botiga i de l'institut d'això, que tenim família i amics i beneficiaris i tot un grup així. Però, tornant a tot això, que independentment de la forma, més o menys complicada, amb botiga o sense, un punt més o menys tancat, que és el que és normalment, vesteixes uns productes bàsics, tirant de lo local i del club més proper, pagant un preu digne, perquè això és un valor que no hauríem de denunciar ningú. O sigui,
la persona que ens abasteix ha de viure millor, perquè el bany ha de viure dignament. I sabem, des de fa ja 10, 12, 15 anys, que els diners que es treu totes aquestes productores, la ramaderia, l'espai de la pagesia, és això, 300, 400, 600 euros, com a molt. I dius d'allò que fas autoproducció i autoconsum. Vull dir que, tornant a tot aquest tema, hem de vetllar perquè el petit comerç, ja no dic petit comerç, però el petit comerç torni a sortir, perquè està desapareixent. I és, no? Els pobles potser, vull dir, cada lloc té la seva pèrdua, no? la seva tradició de pèrdua. Però pobles petits que s'han quedat sense la botiga, o poble mitjanament que encara hi ha escola, però només que hi queden dues botigues. I ara potser en alguns pobles, saltant-se moltes coses, etc., torna la petita pagesia a obrir la persiana i vendre directament com es feia als anys 60 o 70. O sigui, que les consumidores, que al final som totes, han de tornar a recuperar aquesta sobirania nostra, el dret de saber què vull tenir a casa, què ha d'haver el prestatge, què ha d'haver el petit comerç. En definitiva, és tornar a què? Tot el que ens ha anat prevent des de la gran revolució verda, i la química que es va tirar, i tota aquesta... com diríem, que està la indústria usurpadora, que ens ho prendrà tot, doncs és tornar a posar-nos, no dic tothom de part, organitzar-nos, perquè realment és això, que ens organitzem sense perdre molt de temps pel mig, ni esforços ni gent, ni pagesia ni ramaderia, i ho deixem també als pescadors, pescadores que tornen a ser, no? Ja que ja sortim més coses, jo no sé si ho he deixat un munt de coses més, us he portat també coses que s'han anat fent. Catalunya com a país, amb les terres que té de boscos i conreu i la zona marítima, etc., s'han fet estudis i som un país autosostenible en provisions. Sí, renunciem a un model d'alimentació, de supermercat, de gran superfície, que el menjar en fer amb plàstic de fabricat, vull dir que tot el que ho estem dient, evidentment, està en la nostra manifesta de valor social, que també us heu iniciat aquí, ja anirà sortint, no sé, segur que hi ha altres coses, però ja anirà sortint entre totes amb la vostra ajuda. Moltes gràcies. Doncs volíem voler fer aquesta petita taula amb un exemple de diverses coses que tenim al cap, començant tot des de mi, que t'ho parlant del seu gran projecte com és el País Agrari, que engloba moltes de les coses que s'han dit i moltes més que no s'han dit i que poden sortir. Un exemple també d'un mercat que funciona molt bé com és el de Tarragona, els urbans escolars, una associació que engloba també molts oficis, molts petits productors que es van començant a fer i estendre pel territori fent xarxa, i una cooperativa de consum de productes ecològics que ja porta més de 30 anys, i amb això volíem fer com una mica de mostra de tot el ventall de projectes que hi ha i que, bueno, intentar, a part de veure com estem, que ja veiem que estem molt malament, però també podem estar molt millor i som capaços de fer, no? I per donar encara més importància a tot això que s'està parlant, des de la OPB tenim l'Álvaro Cruz que ens parla sobre els beneficis d'aquest consum de proximitat sobre la salut de les persones a nivell científic, i ell és del grup de recerca de nutrigenòmic i és una persona que està fent un doctorat i que avui ens parlarà del seu estudi. Ens hem muntat un moment això. Sí, desmuntem el... Nosaltres no tenim el currículum que teniu vosaltres de totes aquestes iniciatives socials, de gestió, productes de proximitat. Nosaltres som bioquímics, treballem al laboratori, treballem a la universitat i tenim un projecte en marxa, que és el que us venim a explicar avui una miqueta, i que té molta relació amb els productes de proximitat, concretant a fruites i verdures de proximitat. Nosaltres volem estudiar si són més sanes, perquè no són sanes, sincerament. Se saben quins avantatges té consumir productes de proximitat,
a nivell de la terra, a nivell de potència de l'economia local, però són més saludables, són més beneficiades per la salut, menjar una maduixa, perquè com tenen una maduixa o menjar una cinera xilena. Això és el que nosaltres, en aquest projecte, us presento a continuació, us presentem a continuació, i intentarem veure com és que hem arribat a aquesta conclusió i quins són els resultats preliminars que tenim sobre els nostres estudis. Nosaltres, el nostre grup es diu Nutrigenòmica. Nutrigenòmica, imagino que per molts de vosaltres sona una paraula estranya, però si la mireu així en carinyo, són com dues paraules, nutrició, aliments. Nosaltres estudiem aliments, concretament fruites i verdures, i mirem com aquestes fruites i verdures tenen una interacció directa sobre la genòmica, sobre el gen, sobre la genètica, sobre les instruccions que donen les nostres cèl·lules i els nostres teixits del que hem de fer. Per tant, nosaltres som un grup de nutrigenòmica en què estudiem molts tipus d'aliments, molts components bioquímics, i mirem la seva interacció molecular, bioquímica, som el que som, bioquímics, i mirem si poden ser o quins són els aliments que poden ser més saludables en un consum raonable. Som quasi una mica de futbol, diferent gent, gent com l'Àlvaro, que són investigadors que acaben de començar, que estan dirigint la seva tesi, que són les nostres mans diàries al laboratori, perquè són ells qui treballen directament en tot el que us explicaré, i d'altres que part d'investigació de mentres, que són actualment 21 persones, homes, dones, més grans, més joves, que intentem entre tots arribar a un objectiu. Tenia un professor que em deia, si vas sol, arribaràs ràpid, aniràs més ràpid, però si vas en grup, arribaràs més lluny. És una mica el que intentem. Doncs que seré tot multidisciplinar i intentar portar d'un cor tots els projectes. Fem moltes coses, tampoc us vull avorrir amb tot el que fem, però les línies d'investigació bàsiques totes van sobre el camp agroalimentari, sobre components bioactius dels aliments que poden ser saludables, poden ser beneficiosos per la nostra salut. El que està clar és que en els últims 20 anys hi ha hagut un gran progrés en el què hem de menjar, el què és bo i el què és dolent, i això és indubtable. El que passa és que malalties com obesitat, diabetis, hipertensió arterial, tot i que sabem què hem de menjar per prevenir-les, doncs no les acabem de prevenir. Hi ha alguna cosa que no estem controlant, alguna cosa que fa que aquestes malalties metabòliques encara siguin prevalents. Per tant, el que nosaltres volem estudiar en aquest projecte que us presento a continuació no és tant el què mengem, sinó el quan mengem. És bo menjar una fruita fora de temporada? És bo menjar una fruita que ve de procedència humana? Aquests mateixos beneficis no en té, i és igual. És una miqueta el nostre objectiu. Si passes... Àlvaro, per tant, el nostre objectiu, com us deia al principi, era preguntar-nos si són més saludables aquestes fruites i verdures de proximitat o aquestes fruites i verdures de temporada. Això ho fem dins del marc d'un projecte que es diu Nutrisal. Això és un projecte amb fons de finançació europea que gestiona l'Ajuntament de Reus i que estem involucrats diferents entitats del territori o local, la Universitat d'Ubicació, però també està l'IRTA, la Fundació URB, aquest centre que tenim aquí a Reus, que té l'Obregat, que és un centre tecnològic, i aquí tenim la Salut d'Ubicació i Salut. Entre tots, doncs, el que intentem és un projecte gran amb els objectius, és la indústria química que a Reus no funciona, una indústria biomèdica o medicina que a Reus no funciona, tenim diferents instituts, tenim bons investigadors, el camp agroalimentari, el camp de la nutrició ens costa. És una miqueta l'objectiu d'aquest gran projecte, que és intentar impulsar a nivell territorial tot el que fa referència al món agroalimentari i al món de la nutrició. Què fem exactament al nostre grup? Com us he dit, és generar documents científics perquè no existeixen. Abans us he dit que són més sants, són més bons, això és evident, però més sants, més saludables no se sap. Nosaltres sí que en aquest últim any hem començat a treure publicacions científiques, hem fet difusió, hem fet uns resultats, però que sembla que sí. Que sembla que menjar una cirera quan toca és més saludable que menjar una cirera a l'època de l'any que no toca. Les cortes ingleses i les grans centres comercials al final no saps quina fruita és de cada temporada. Els meus fills costa saber si decidir des de les comencar l'hivern o són una manca d'estiu o el maló. Doncs el que intentem amb aquest projecte és generar aquests arguments científics per poder també una mica donar suport a vosaltres que teniu aquestes entitats en què intenteu donar sortida als vostres productes, que potser no pot ser
tenim alguna cosa que realment són més saludables, potser es podem ajudar una miqueta a tots vosaltres el que és el comerç més pròxim i més bon. I com és que nosaltres vam idear o vam pensar o vam tenir la hipòtesi que això podia ser? El nostre grup porta molt temps treballant amb unes substàncies que es diuen polifenols, no sé si les heu sentit. Els polifenols són substàncies naturals que apareixen a tot el planeta. Els polifenols no serveixen a la planta perquè aquesta planta creixi o es faci més gran o es faci més bonita. Els polifenols són unes substàncies que nosaltres diem que es relacionen amb l'entorn. Només apareixen quan hi ha algun problema. Quan la planta té problemes d'aigua, tampoc en conec molt de plantes, quan té massa de variació ultravioleta, quan té problemes d'insectes o d'infeccions, aquests polifenols es secreten a les plantes, a tots els vegetals i a tots els ajudar amb aquesta relació a l'entorn per sobreviure. Per tant, la primera idea que heu de tenir dels polifenols és que n'hi ha de molts tipus, moltíssims, més de 8.000 estructures diferents, però que no es troben igual en totes les plantes, ni en totes les mateixes varietats vegetals. Depèn de l'entorn on ha crescut aquesta planta, depèn de com està la seva relació amb l'entorn, tindrà un contingut específic, una marca distintiva, una marca identitària, una combinació de polifenols específica. I això és important entendre. Per tant, una tomata d'aquí i una tomata que vingui del sud, segurament tindrà un contingut d'aigua semblant, un contingut de sucre semblant, un contingut de vitamina semblant, però els polifenols ja no seran tan semblants. Serà una marca distintiva del lloc d'on venen aquestes fruites i aquestes plantes. I això és important perquè els polifenols, passem, sabem que tenen efectes saludables. No som nosaltres els únics que tenen. A nivell científic, la comunitat científica ho ha dit més d'una vegada, que el consum de polifenols té molts efectes saludables. Què vol dir efectes saludables? És que ajuden a prevenir malalties metabòliques com obesitat, com diabetes, com hipertensió, com nivells de colesterol, com el fetge gras. I això està demostrat científicament. Molts dels articles són amb polifenols purs aïllats directament de les plantes, donats en animals o donats en humans, i s'ha vist que tenen aquests efectes saludables. Per tant, el que nosaltres pensem una mica és uns polifenols que apareixen en vegetals, que apareixen en relació amb l'entorn, amb les hores de llum, amb la temperatura, amb el percentatge d'humitat. Com és que a nosaltres ens estan senyalitzant o ens estan sent beneficiosos pel seu consum? Doncs perquè nosaltres hem vist que els polifenols tenen la capacitat de regular una cosa que diem rellotge biològic. No sé si ho sabeu, però tots nosaltres tenim un rellotge per les pulseres, tenim un rellotge aquí dins. No un rellotge cervell, un rellotge a diferents parts del cos. De la mateixa manera que és important tenir el nostre rellotge a l'hora, per arribar puntuals als llocs, ni massa tard ni massa llarg, el nostre cos també necessita tenir un rellotge endogen que sincronitzi tots els nostres processos sincronitzats. I això és així. Nosaltres seguim un ritme de 24 hores i un ritme de 365 dies a l'any. El nostre cos es prepara per l'hora de anar a dormir, per l'hora de menjar, per l'hora que pots fer esport. Quan hi ha trastorns tipus obesitat, tipus diabetis, perquè mengem unes dietes no gaire sanes, aquest rellotge se'n descompensa. Aquest rellotge necessita sincronitzar-se. El sincronitzador universal per tots els éssers vius és la llum solar. És la manera que quan se'n va la llum, s'ha de canviar la llum. El cos comença a secretar amb melatonina, que és un hormona, avisa tota la resta del cos de temps, se'ns anem a dormir, i ens anem a dormir, quan el dia entra la llum, ens torna a entrar pels ulls, a les cèl·lules fotosensibles, i ens fa despejar. Tenim uns rellotges molt altres. Nosaltres hem vist que els polifenols som capaços de regular aquest rellotge molt altres. Per tant, si els polifenols són capaços de regular aquest rellotge molecular i els polifenols es troben a les fruites i a les fruites i verdures i el contingut de polifenols de les fruites i verdures depèn del seu entorn, la nostra hipòtesi de treball era a veure si aquests polifenols de les fruites ens estan senyalitzant per sincronitzar la nostra rellotge i nosaltres ens estem portant fruites que venen de Sud-amèrica. Aquest era una mica
facilitessin una miqueta la nostra hipòtesi. Llavors vam començar a treballar, vam trobar la possibilitat de fer-ho a través d'aquest projecte Nutrisal, que vol dir Nutrició i Salut, i vam començar a analitzar. Portem 2 anys treballant ja amb diferents fruites i verdures, diferents varietats, i tenim un resultat que realment són molt, molt esperançadors i que l'àlvaro no és de prop i ho explicarà en els següents minuts. Sí, sentem una mica la hipòtesi, no? Polifenols, fruites i verdures apareixen en relació amb l'entorn, per tant, si nosaltres mengem coses del nostre entorn més pròxim, potser ens sincronitzaran d'una forma més adequada que no menjar fruites i verdures que porten polifenols que venen d'un entorn que no té res a veure amb el nostre Hola a todos, yo soy Álvaro y bueno, continuaré con la exposición de Gerard. Como ya había mencionado, los polifenoles, estas sustancias de las plantas, tienen una composición en cada una de las plantas que se ve afectada por muchos factores como la variedad, la ubicación que fue cultivada, el sistema que se utilizó, la cantidad de fitoquímicos se utilizó, si hubo sequía, si llovió antes, etcétera, etcétera, etcétera. Entonces, lo que primero hicimos en nuestro proyecto es caracterizar frutas y vegetales que se cultivan en todo el campo de Tarragona, para lo cual se contactó con Pallés para que se proporcionaran las muestras con ciertas características, que la muestra sea recolectada en el día y en el mismo día era procesada en nuestro laboratorio y que sea recogida en un estado óptimo para ser consumida. En la primera etapa del proyecto recolectamos o reunimos 141 frutas y verduras de diferentes variedades, de diferentes tipos de cultivos y de todo el campo de Tarragona. Las frutas como esto fueron llegadas al laboratorio fueron procesadas hasta convertirlas en un polvo. Cabe mencionar que solo hemos seleccionado las partes comestibles del producto para simular cómo es la digestión o lo que vamos a comer. Luego, eso a través de experimentos químicos se cuantificó la cantidad de polifenoles totales, primero para tener una base de datos del contenido que tiene cada una de estas frutas y comprobando de que la variedad, la ubicación y el tipo de producción afectan directamente a esta composición. No se visualiza porque son demasiados resultados, porque como se había anunciado son 141 muestras, pero ya tenemos los primeros resultados y podemos ver. Esto les he puesto como ejemplo. En cuestión de la avellana, podemos ver que la misma variedad, en este caso Negreta, el mismo sistema de producción que es convencional, pero aquí se diferencian dos cosas, que es la ubicación donde fue. Uno tenemos en el Baix Camp y el otro en Tarragonés, y vemos que la composición de polifenoles totales es muy diferente. ¿Sí? Entonces, la ubicación hace que tengas una marca específica o una marca distintiva de polifenoles. Ahora otro ejemplo, o dos ejemplos. Tenemos el apio y la oliva, la misma variedad, en el caso del apio mango y en la oliva albertina. Dos diferentes sistemas de producción, convencional y ecológico, y las dos son cultivadas en la misma comarca, y vemos diferencias estadísticas en el contenido total de polifenoles, dando más favorable el contenido en aquella variedad, no, o aquella fruta en un sistema de producción ecológico. Lo mismo, o la misma tendencia se ve marcado en la oliva, donde aquella oliva albertina de Baix Camp en sistema ecológico tiene 300 unidades más que la convencional. Y bueno, y con toda la otra tabla es lo mismo, esos son unos pequeños ejemplos. Toda esta tabla la podrán visualizar, espero que el próximo mes en diciembre o bueno, en enero en la página oficial de Nutrisal, porque lo que queremos es que sean resultados públicos y lo serán. Al final les doy el enlace para que lo puedan ver. Aquí ah, sí, que sí, perdón, mi millor Steve Jobs estem dient que el cooking wood en polifenol sí, sí, de fruites i verdures ecològiques és més gran, això? Sí. És així, és un determinable. I que el seu contingut varia en funció d'on se'n conrea.
funció tot un tot, perfecte. Us havia imaginat com es troba per tota la propina, durant un any semblava un supermercat més esportiu de verdures i fruites amb 150 productes diferents. És per això que ell diu que el feia amb pots. Fer pots vol dir una manera d'emmagatzemar fàcil les fruites i verdures i de mantenir-les al llarg del temps que no es facin per bé. La manera de mantenir les fruites al llarg del temps que no es facin per bé és traient l'aigua. Nosaltres el que fèiem era liofilitzar-la. La paraula tècnica és fer un procés de liofilització, que són els menjars que mengen els astronautes. Traiem l'aigua d'una manera que no fa malbé els nutrients propis de les fruites. És això, la pols aquesta que veiem era aquesta fruita i verdura liofilitzada, fàcil d'emmagatzemar i fàcil de conservar. Aparte de determinar el contenido total de esta sustancia de polifenoles, hemos hecho otra cuantificación, que es las familias que tienen, porque en función del tipo de familias que tengan, va a ser el efecto que tengan sobre la salud. Entonces aquí no es tanto importante si es mayor o menor, sino qué tipo de familias que tienen para ver su interacción con la salud. Bueno, solo esto es un ejemplo, no profundizaré, solo nuevamente es para decir que cada producto, de acuerdo a la ubicación que tenga, de acuerdo al sistema de cultivo y de acuerdo a la variedad, tiene una marca propia o una marca distintiva de polifenoles, que eso es lo que va a afectar o su efecto luego de metabolizarlo a la salud. Entonces, esto fue el primer bloque del estudio, tener ya esta tabla que es para demostrar que cada uno tiene un polifenol, una cantidad diferente. En la segunda etapa hemos ya avanzado a experimentar con animales, con ratas básicamente, y hemos escogido dos frutas, hemos escogido cereza y tomate. Como lo que nos interesa comprobar es la proximidad por aquellos productos de localidad, hemos escogido un tomate del Camp de Tarragona y una cereza del Camp de Tarragona, y la misma variedad de tomate y cereza, pero en el caso de cereza, una de Chile, y en el caso de tomate, uno de Almería. Les hemos dado el mismo proceso, la primera cuantificación, donde vemos que la cereza escogida es una variedad Brux, la de proximidad de Cabo de Tarragona, tiene polifenoles 157, y la de lejanía, en este caso de Chile, 142 unidades de una cantidad inferior. En el tomate se ve la misma tendencia. Ha habido mayor polifenoles en proximidad y menos polifenoles en lejanía. Para saber la composición nutricional que tiene cada una de esas frutas, también hemos realizado esta cuantificación, a ver el contenido de agua, el contenido de minerales, el contenido de proteínas. Pero igual, en casi la mayoría de componentes es similar. Pero es importante resaltar el contenido de proteína, la cereza de proximidad tiene un contenido de proteína, un porcentaje más elevado que el de lejanía, la grasa sucede lo mismo y la fibra sucede lo mismo. Con el tomate se ve una tendencia igual marcada, que es la fibra, que la proteína del tomate de proximidad tiene un contenido mayor de proteína, igual un contenido mayor de azúcares. Entonces, con estas frutas que ya las seleccionamos, las procesamos, las hicimos, extraímos todo lo que ya explicó Gerard, extraímos todo el contenido de agua y quedó polvo. Entonces, trabajamos con 120 animales de experimentación y diariamente les dábamos su desayuno, que era una porción de cereza, una porción de tomate, a diferentes grupos para probar. Y luego de una temporada de 5 semanas, pues los sacrificamos y ahora estamos analizando el metabolismo y los órganos, como tenemos los primeros resultados. En esta gráfica, un indicador de la eficiencia alimentaria. Eficiencia alimentaria significa básicamente lo que tú comes y lo que tú puedes procesar. Así de sencillo. O sea, tú puedes comer 3 kilos de X cosa, pero si procesas todo eso, tienes una excelente eficiencia alimentaria y no necesariamente necesitas elevar el peso.
tenemos que la deficiencia alimentaria se ve, es mucho mayor en aquellos animales a los cuales le dimos fruta de proximidad. ¿Sí? Entonces, estos animales que comían fruta de proximidad comían mucho más, pero lo positivo es que podían quemarlo, digamos, o metabolizar todo. Es decir, se ve en la gráfica que su deficiencia alimentaria era mayor a aquellos animales del que no les dimos ninguna fruta, que solo les dábamos agua. Hicimos otras pruebas y aquí estábamos midiendo el perfil lipídico, la cantidad de grasa o cómo está distribuido los lípidos y grasas, y los triglicéridos, que es un tipo o una especie de grasa, se ve que el contenido es mucho menor en la fruta de proximidad, que lo podemos ver con fecha verde, y que opuestamente sucede en aquellas frutas de lejanía, que el contenido de triglicéridos es mayor. Asimismo, analizamos la cantidad de glucosa o la cantidad de azúcar que está presente en la sangre de los animales, y algo también otro resultado positivo es que vemos que el perfil o la cantidad de glucosa en sangre de los animales a los cuales se les dio el tomate de proximidad es inferior al de nuestros animales control, que es muy positivo. Menos azúcar en sangre, muy positivo, menos tendencia a diabetes. Entonces es muy, muy, muy positivo. Nos queda todavía casi un año de proyecto, entonces tenemos muchísimos órganos por analizar y estamos en ellos, pero con el primer acercamiento que tenemos es que estamos generando esos argumentos científicos que potencia que comer frutos de proximidad cuando corresponde, que era lo que también hablábamos, no fuera de temporada, sino cuando corresponde, es más favorable para la salud. Las primeras consideraciones generales, por no decir ya conclusiones que estamos llegando, es que obviamente las frutas de proximidad, en este caso tomate y cereza, generan una mayor eficiencia alimentaria. Así comas mucho más, lo puedes metabolizar. La segunda, igual, que estas frutas de proximidad lo que nos hacen es un efecto minorar los triglicéridos y minorar la glucosa en sangre. Entonces, yo lo veo muy, muy, muy encaminado al resultado que queríamos y se va demostrando. Nos faltan muchísimas pruebas más, como les digo, pero esperamos que si hay una próxima reunión después de un año más, ya los resultados estarán mucho. Y lo importante es que todos estos resultados los tendrán en la página web de Nutrisal. Dentro de Nutrisal, que es un macro proyecto, hay un espacio dedicado a productos de proximidad y podrán notar ahí todo lo que estamos trabajando, porque somos diferentes instituciones: Eurecad, IRTA, Fundación URV, Ayuntamiento de Reus. Cada uno está haciendo diferentes cosas, porque al final lo que queremos hacer es un resultado intersectorial que potencie el consumo de frutas de proximidad. Pues aquí podrán encontrar toda la información, y yo creo que en la primera parte, que es la caracterización de las frutas y verduras, la podrán encontrar espero que en enero ya esté colgada. Nada, y esto es algo que si algún día nos preguntan que por qué comemos sanos y igual nos vamos a morir, pues la cosa sería que comemos sanos para estar bien mientras vivimos y no para ser inmortales. Tenim clar, que són més beneficiosos a nivell de salut els productes, les fruites i verdures de proximitat. Ens falta per dir si les ecològiques o les cultures ecològiques són millors. No, això no ho sabem encara. El que sí, no hem comentat aquí, sabem és que hem fet estudis específics per menjar, o si es menja dins de temporada o fora de temporada. Ho hem fet específicament amb animals. Us podeu preguntar als animals com saben de quina temporada estan. Ens fiquem en diferents hores de llum, simulant un estiu, simulant un hivern. Tenim animals amb 6 hores de llum i 8 de foscor, i animals amb 8 de
sis de grups, sinó a un nivell distint. I aquí els donem la mateixa fruita, que un representa una cirera, per exemple, fruita distint, o una taronja, fruita d'hivern, o un rei fruita d'hivern, i tenim publicat, no ho hem presentat aquí, doncs que els seus efectes beneficiosos són molt més evidents quan es pren la temporada que cop. I això està publicat, sí. És així. Lògicament, ho hem fet amb animals, no ho hem fet amb persones, per tant, ens falta encara una miqueta més aquesta investigació més clínica, i ho hem fet amb alguns picos de fruites, ho hem fet amb els 150, més viable. Per tant, tenim resultats preliminars, són molt il·lusionants, bons, però també tenim les coses una miqueta amb altres terres, ho hem fet amb animals, amb marques específiques, amb el nostre laboratori, amb les coses específiques. Ens falta molt per seguir treballant i poder dir-ho. Moltes gràcies a tots de la genòmica. I parlant també de producte de temporada, farem un anunci molt curtet que generarà la Rosa, que és tècnica de comunicació de l'Ajuntament de Reus, que dintre del projecte Nutricel, on també hi ha l'Ajuntament de Reus, han preparat un calendari perquè ens ha explicat això. Sí, és molt greu. Disculpes per la invasió de posar-vos aquí a parlar, però això del Nutricel és un projecte europeu. Els que treballeu en projectes europeus sabeu que els tenen de posar marques i hem de justificar el que fem. Per tant, els teniu aquí a la marca del projecte. L'Ajuntament de Reus el que fa és coordinar una mica aquest projecte, perquè és una modalitat de projecte europeu pensat per l'especialització i la competitivitat territorial, i que necessàriament ho han de liderar les administracions locals. Però l'Ajuntament de Reus no innova, sinó que doncs és l'OPB, el que no des de l'IRC, etc. Nosaltres hem de una mica fer la feina de transmetre tots aquests resultats durant els sectors productius, en la mesura en què tenim informació i podem contribuir a crear xarxa, jo crec que és un d'aquests temes que tots tenim energia sobre la taula, i a l'altra banda per fer-ho arribar a la ciutadania. Nosaltres tenim el web, aquest web que ens deia l'Alba, la Montessau, la Montessau, i estem intentant ja començar a fer accions que permetin que aquests resultats de la informació siguin coneguts per tothom. Abans la Carme deia això, que l'objectiu era que tothom, quan siguem a casa, pensem i decidim quina mena de productes tenim als nostres prestatges i de què ens alimentem. Però d'arribar aquí hi ha un llarg procés i no tothom està al mateix lloc. Hi ha gent que ni tan sols té clar quins són els productes de temporada. Aquest petit calendari que nosaltres hem fet, ja veureu que és una cosa molt, doncs ho repeteixo, és una cosa molt testimonial i bàsicament és una eina perquè es puguin treballar accions de pedagogia. Juntament amb el calendari hi ha una fitxa didàctica que també, jo recordo també alguna, que són les que estan anotats, i simplement doncs és això, és una activitat que es pot fer amb nens o amb gent gran, amb col·lectius específics, d'anar als mercats o anar a un botiga o simplement de veure que tenim a casa o que estem menjant i veure exactament quins són els productes de temporada. I els productes que trobem als castellers de les botigues que no són de temporada, perquè els tenim, com venen, com s'han carregat, etc. Simplement aquesta petita actuació, i ja us dic que si algú vol utilitzar per un rol normal i per on vulgui, doncs que si us sembla, com que hi havia un persona de banda d'aquestes preguntes i debat, jo us diria, no sé si us sembla bé, que potser els que han xerrat, que abans de res, moltes gràcies a tothom que ha vingut, tant als paradistes del matí, que hem sigut més de 15, que va ser el primer, trobem que ha anat prou bé, i també a tota la gent que ha fet les seves intervencions de la taula. I per començar aquest debat, doncs, us diria que estigueu a la taula i, bueno, aixequem la mà i anem preguntant i ens responem. Si no, ja parlem, sí. A veure, com ho veiem. Thank you.
són els mercats. La nostra companya que fa els mercats és una cosa que és important per fer part d'una manera de les seves objectors i de l'arbre mercat, el mercat del camp, que és la Barcelona, és dir que això que hi ha l'arbre mercat, no? I llavors tinc que dir que en cada un dels mercats de Roma, en el camp del Carmet, hi ha cada vegada que hi ha una cultura que eren els productors, que no els coneixem, però el mercat del camp des de l'any 2011 hi ha els pagesos de territori que posen una al mercat del camp perquè el mercat no es pot vendre directament la producció, els que són productors, els oficials també, i l'altre mercat té com a objectiu és posar de dintre pagesos i els productors finals, especificant que hi pot un cliente directament a la botiga que és un dels dies intermediaris, a més que en instal·lació hi haurà dilluns a divendres a partir de les 4 de la tarda, que hi ha una superfície de 1.500 metres quadrats, deixant amb els venda, amb els mesos capturats, equipats a Pasqua, amb pot de carn i tal, perquè si el meu home és això, l'únic requisit és que els productes han de ser un producte propi, que és un producte de producte, i han d'estar concrets en fibres declarades a la FIC, declarades a la seu única agrària a la Generalitat de Catalunya. Llavors és important, suposo que tota la gent que són productors, no? Sentiu que hi ha de fer un mercat. No, no ho sé. Ja vam veure que és una cosa que és molt poc coneguda i està bé perquè el mercat del camp és el mercat on hi ha tots els pistes que hi ha. Si estàs present al mercat del camp, és una necessitat de la situació. Amb la Paula, quan preparàvem totes aquestes jornades, jo he pensat que ella va ser entès més en l'aspecte tècnic i tot això, llavors he decidit que ella doncs moderarà el debat. Però abans d'entrar en un debat que no hi ha preguntes, no? Que deixi general per a què pensem, si algú té alguna pregunta concreta d'alguna de les exposicions que han fet i que pugui que algú concret li resolgui, doncs començaríem per això, les coses més concretes, i si no n'hi ha cap, doncs els temes que vam parlar sobre com ens podem, o abans de mateix, no? Què podem fer perquè tot això pugui tirar endavant entre tots, fer el xarxa i a veure si com hem d'anar des d'aquí, que sigui com un lloc. No sé, potser alguna pregunta cap a la pública. No? No sé si era una curiositat, però també quan per la que estava fent vostè, que tenia la mateixa pregunta, llavors ella deia, mira, i parla per molt de productors petits que no tenen una producció industrial, sinó que tenen una producció artesana i moltes vegades molt baixa, saps? Que al moment de ficar-li al mercat, no té les mateixes capacitats que el productor que pot tindre els ingressos de majoritaris, no? Llavors, si parlàvem d'ingressos com són 500 euros, mai podràs pagar uns autònoms agraris que són 300 euros, saps? Llavors, quina és l'eina que dona la possibilitat per arribar a un mercat de proximitat perquè la gent a més de que coneixi i valori aquest producte de treball del pagès, doncs realment pugui viure d'aquest producte, saps? Llavors és com que a vegades estava en el tintero amb els col·lectius de tornar a reactivar les cooperatives de consum o de fer cooperatiu, que hi ha diversitat de cooperatives i com crec que està molt ficat en això, però va ser com molt confús per al petit productor arribar a aquesta eina, saps? I com podem fer perquè no se tingui la por d'arribar a un mercat de tallers sense tindre totes aquestes registres, sense tindre totes aquestes coses que els grans productors han de tindre i que tu, per ser petit productor, pues no pots arribar, saps?
yo no sé, pero yo la pregunta es que si hay algún protocolo para poder justificar hacer acceso a estas cooperativas o si han propuesto desde institucionales, yo qué sé, para que realmente estos productores cubren esas posibilidades. No, això és una situació, aquesta situació, jo crec que si preguntéssim a tothom estaria d'acord que és normal que ara puguis donar l'alta d'autònom quan estàs començant el camp i que potser estigui exposat a comprar-te un producte que no costa de fora. El problema és que qui és un, o sigui, la pregunta de la feia amb qui és un eix. Perquè Marc no té duda, però qui assumeix el risc? Qui pot assumir millor el risc? I de quina manera aquest risc és el món? Si les institucions públiques no podem assumir el risc, pel mínim que sigui, perquè ens coneixeixen. Alguns per posar unes urnes, si anys de presó, van aparèixer les coses. No? Llavors, qui pot assumir el risc? Jo crec que aquí la fórmula podria ser l'agrupació de productors. Llavors, en aquesta agrupació de productors, que s'agrupen per fer una parada al mercat, a part de que hi ha de logístiques ja eficients, és a dir, cada DEIMA, que porta els productes a tots i tal, a part d'això, pot ser que un sigui autònom i aquell doni la cara i els altres no ho siguin. El requisit que hem de donar a l'administració és que en cap apareix un autònom. Autònom més generós que un altre i deixa entrar també per complementar la seva entrada. Deixa entrar en altres. Una miqueta més, no? Entenc que si la producció que tens és molt petita,
intervals d'associativisme que és una solució per cooperatives i poder treballar. Està funcionant molt bé també el tema aquest de les cisteres aquestes que te crees un teixit al teu entorn social, d'entitats coneguts, amb els quals tu un cop a la setmana si portes una cistera ho has produït. Però això al final, com a molt vivèdics, és molt complicat. Aleshores, jo entenc que de plantejar que s'ha de tenir una sèrie de vivèdics, la producció és una miqueta més gran. Quins canals teniu quan és una miqueta més gran? Jo us plantejava els mercadets. El mercadets setmanal us permet, si vols, tornar cada setmana, fer cada dia un, tornar un cop a la setmana a un lloc determinat a vendre aquell producte que tens. I home, és bastant assequible. Com a exemple, recordo un productor fa molts anys que ell venia, no me'n recordo el preu, però per dir, algú venia una enciam a 5 pessetes al supermercat. Ai, perdó, el venia a 2 pessetes al supermercat i el supermercat el venia a 5. Ell va veure que si després anava directament a un mercadet i el venia a 3, doncs també s'ho guanyava la vida. Per tant, tens una venda molt més directa amb el client. El plantejament dels mercadets per mi és una, però si no tens una producció mínima, òbviament, no aguantaràs d'anar ni que sigui 4 cops a la setmana, però el temps, com a mínim, no tens això. Si és molt petit, l'associarisme o les cooperatives aquestes, el que feu és el que no feu. Jo crec que des de la... Torno a dir, no?, una miqueta la milícia neural, no?, tota aquesta que se va a un clínic que va mirant on poso el que tinc. O sigui, tinc 20 litres d'oli, on ho posaré, és possible, i jo crec que, però no sé, aquí jo crec que tots ho coneixen, de que apujen les cistelles, no? O sigui, qui no ha produït les cebes per a les cistelles del jacint, o les... això ho hem fet, bueno, s'ha fet, se fa, i és com una manera petita de començar. I buscar qui em fa les cistelles, apujo la cistella i començo a recursar, bueno, començo a apujar un procés. És possible, perquè va bé per productor, o sigui, tots els productors, ens va bé, ens cobrim, per poder dir, vale, si pot arribar a un mercat, també és com, no?, entrenar-se per arribar a fer alguna cosa. I ara hi ha un alt pas, jo crec que és un altre pas de tothom, de dir, vale, faig autònom, no?, em poso el client, jo què sé, no?, que es provarà d'una manera de com abocar el punt d'allà. Però una dir, de totes aquestes iniciatives petites, que moltes són molt productives, també et va sumar. El cas dels mercats, comences amb un mercat, amb una persona donat d'alta, jo com a productor vaig posar les cistelles, resulta que no em dona temps de què? D'anar a posar la verdura, agafar el cotxe, piripar, que ara necessito una altra persona. No sé com funcionen els mercats de Tarragona. Si el meu ajudant, que és un búfer, no sé si coneixeu el tema dels ajudants de les nostres finques, no?, que venen de tot arreu, me'n vaig amb ell perquè m'ha ajudat a baixar les cistelles. Resulta que un dia, per exemple, en un mercat em van dir, no, és que ja no pot vindre perquè li hauria de pagar autònom amb ell perquè m'ha ajudat a baixar les cistelles. És un món, no?, en el que visquem, però és com superreal, no?, i des de les iniciatives d'un mercat de pallers, això em sembla que un mercat de pallers per mi, o jo amb les meves filles m'ajuden a baixar la llet, i això és portes infantils. Això és el que s'ha fet tota la vida i s'ha de fer. Per què? Perquè s'ha d'aprendre a treballar. I no ens hem d'espantar nosaltres, com a consumidors, de veure a una persona, a un nen, treballant i fent les coses. Em quedo així com un entorn d'una altra vegada. Tots aquests petits productors, que són petits productors, que no tenim o no volem estar donant d'altres, aquesta és una altra cosa. O passar per a l'arro de la subvenció per estar al nivell. Però hi ha un forn. Jo, mira, hi ha experiència al mercat del fòrum, la tinc així bastant vívida. El mercat del fòrum era 3 monitors i una parada, era superpetita, va començar el Xavi i el Carlos de Tafulla, amb una parada superpetita, va començar a vindre la gent, a posar una mà a la terra, i ha començat a fer un ambient
de lo que era el mercat ecològic. També, superxulo, van començar a vindre les famílies on els nens jugaven amb l'essencial, era un ambient clar. Tothom va creixer, va agradar, no volem que les cases siguin així, que això... Però realment l'ambient era molt de patir, ja. No sé, com us he pot viure, no sé si hem viscut un mercat a França, no? Donde, vale, mira, avui he tingut moltes patates, me'n vaig al mercat, les poso, s'han venut i torno. Mira, avui he tingut més llet, poso quatre formatges, s'han venut i torno. Aquest model le tenim por. Perquè, això i tal, clar. I no ens arrisquem a anar, que és l'altre. Com la desobediència que deia la Carme, al moment que som valents i ho estem fent, doncs pot ser canvi. Si jo me vaig al mercat, poso quatre formatges i se ve, no? Però mira, això què fer? Però no tindrà la por, no? Jo crec que la pregunta és dir, fins a quin punt tenim por de fer les coses d'una manera de pagès. Perquè el pagès és aquest que està allí, que pot viure al camp i que, si té un excedent, pot posar en un lloc. Hi ha un bé, no sé si és un eina, no sé si ho són els, és una garantia participativa, que és, vindria a ser una marca no per, no per màrqueting, sinó per crear una... Tampoc és una etiqueta, sinó que és un certificat que es crea entre les persones productores i les persones consumidores, que són les que decideixen a nivell local, a nivell territorial, quines són les característiques i els criteris de cultiu, no? O de producció del que les consumidores volen comprar, i d'aquesta manera també es garanteix a les persones productores que tindran tot aquest excedent o tota aquesta producció perduda. I això, potser, clar, serveix per produccions petites perquè dones a conèixer el teu producte i estableixes un vincle molt més dur amb una persona que prendrà i que comprarà el producte. Llavors, potser d'aquesta manera no es necessita, d'aquesta manera no es necessita una... O sigui, ningú requereix, a no ser que sigui un acord entre consumidores i productores, cap títol, no? Ni cap certificat que vagi més enllà, no? Sinó simplement el fet d'haver arribat a aquest acord, no? De dir, mira, nosaltres volem tants quilos de tomàquets durant aquesta temporada, i de producció ecològica. Productores, podeu arribar a produir-nos aquest producte? Sí, estaríem encantades de produir-vos això. Llavors s'arriben acords i és aquesta figura legal, de fet, perquè no està legalitzada, no apareix dins de cap decret, però és una figura, és una forma, un incentiu també de, per tal de vincular més la producció com el consum, i d'assegurar, per una banda i per l'altra, que tens els productes que realment vols produir i consumir. No sé si... En quin lloc s'ha d'acollir per això que us diu? Perdó? En quin lloc s'ha d'acollir quan us trobem això? Per exemple, jo ara vivim aquí i ja ho tindrà i qui de parlar? Per el tema del CGI? Sí, ara tinc 4 o 5 dies, però els viuen. Tu voldries vendre, tu ets productor. La idea és que sorgeixi d'una xarxa ja existent o que es creï simultàniament una xarxa de productors i de consumidors, que es vinculi. Perdona, no hi ha un entès d'això concret? Ara mateix no me'n recordo de cap nom, però sé que el País Valencià n'estan impulsant. És que com que són locals, no hi ha una llista de... dels agents de l'àrea participativa que existeixi, o almenys jo no en tinc constància. Aquí a Catalunya fa anys que s'està treballant amb els agents de l'àrea, amb els agents de l'àrea diferents, però no a l'hora de dir o quan haguessin nou escoles no hi és. Entre tots, també realment feu coses concretes que acabi concretant. Ja sobre això hi ha una iniciativa que s'està desenvolupant, que és la de Xarcolan, a Igualada, que és molt interessant, va començar amb una participativa, on, clar, quan hem trobat COI, és que és un celler on la idea és que tu puguis trobar rovelles, totes les plantes silvestres que es puguin comercialitzar.
¿Dónde está el asunto ahora? Tornem al asunto de la por administrativa. Y es que, doncs, para participar en aquel celler has de estar donat del cestar. Entonces es como, vale, crearemos un celler que nos pot identificar, pero hem de complir lo que em diu el cestar. O sea, ja está fora. Y que no estic de acuerdo. O sea, estem parlant de un celler de confianza, donde la gent es la que dona la confianza de aquel producto que lo que se tiene. Iniciativas, la cocharcha va a tener una iniciativa, va a comenzar a juntar la gent, va a comenzar que vayan a l'hort, que tal, no? Bueno, aquí es a mi mateix, pues fa 10 anys en la botiga ja era un asunto de una confianza en el producto. Sí, una cosa, yo le voy a buscar, que penso que potser és l'edat, ja, que és veritat això que dius, Dani, perquè també ens coneixem amb el Dani, però penso que, bueno, que el PTPAE és una figura pública, ja sé, que podria ser molt millor, estic totalment d'acord que podria millorar, però és que, i a França ho tenen molt millor, però és que a Andalusia tenen una certificació privada que és un desastre, vull dir que dintre el que cal, ja sé, podria millorar no sé quantes, vull dir, Déu-n'hi-do, que tenim per estimar-nos el nostre, una mica, per valorar on estem, que es pot millorar i tot, eh? Sí, un moment, no és una cosa així, eh? No ho sé, la veritat. No, pensant una altra vegada de... Bueno, doncs, també per acabar amb la tàctica d'aquest tema, si voleu, si hi ha gent que s'estan fent realment, el que acabem tenint els grups, acaba arribant i a Cistella, i a l'associació de més petita, amb botiga, sense botiga, amb qualsevol de flanc. No acaba sent, però és molt que això, que la confiança que tens amb el conegut, que ni un text. Si a més a més no sóc oficial, d'acord, que si a més a més no sé què, però és aquesta confiança, perquè hem d'anar augmentant i perdre. I tot això, jo tinc la sensació, que hi ha més producció, que dic, si la juntéssim tota, que la demanda que acaba fent realment les construccions. O sigui, no tenim problemes per col·locar, tot el que produïm amb el valor igual que físic. I em sembla que sí. Jo ho dic perquè, com a mínim, des del que podeu dir, des de les que ens hem trobat abans, des de 18, sigui de consum, no som sols en pageses i en ramaderes, però ens agradaria vendre o donar agafar els diners del dia, perquè tornem al mateix. El poder adquisitiu per a ells no és un dia. Però no portem, no li donem el pes que hauríem de tenir. Ho dic d'una altra manera. El 50% del poder adquisitiu, ho dic així, hauríem d'anar a menjar. La menja és bàsic, com a menja paura. Però clar, és per altra banda, però això ens enganya i ens porta a pagar uns diners i una sèrie de productes, d'això de gran distribució, de superfície, de les presses del dia a dia, i la pifiem cada dia, perquè tinc presses que no, jo és que no puc organitzar, és que no està tan xuc, o sigui, les presses fan que derivem el consum fora d'aquest circuit que estem parlant, i no és un circuit, això és un circuit normal que hem de tenir. Ens estem autoenganyant i timant el condimant a casa, o sigui, o és que és molt car, i això, aquesta pregunta o aquesta informació, no, és que no, la sentiré un munt de vegades, eh? Però és falsa, només cal veure el que ens ha dit l'Àlvaro i el Gerard, que el que es pugui dir, sí, tot el proper, tot l'antropològic, tot més, estàs pagant qualitat, i és la millor inversió, l'única inversió que hauríem de fer amb els bidones. Si t'assegures la salut i que baixi la despesa amb altres coses innecessàries o medicines, teràpies, metges, en fi, això ja en tenim en quin altre tema, en quant que ens ho fan en general. Però vull dir que sí, és tot el que vulguem, però no hem de perdre aquesta confiança, perquè és que això que és bo, ho comentem al gran mercat, que bo, els petits, com que no són massa, es veu, això que volia dir, si no no són gaire, si no volen ser massa, i que no volen ser massa. Ja entrarem els conflictes que van sortint, només en el professional una mica i de tenir el sentit d'això que hem organitzat avui, en el sentit que jo crec que hi ha un projecte que va sortint sovint,
com diríem, amb confiança, crees confiança quan et coneixes. Però el paper de l'administració local, jo penso, o com a mínim una mica un dels objectius d'avui era, no tira, no, un barri, un espai, no? Aquí, vull dir, érem conscients doncs, que no és un tema de masses, però sí que d'alguna manera oferir espais, que jo crec que sigui un rol que té, però per a l'administració doncs, és molt bo, entenc, parlant de per nivell local, aquest fet de oferir espais de trobada entre consumidors, productors, entre vosaltres, entre els productors, o també fins i tot amb la universitat, que crec que té un paper molt rellevant. Aquest tipus d'investigacions, evidentment, a l'hora de comercialitzar més endavant, poden ser molt útils a tots i com a consumidors que ens interessa. Per tant, el tema jo crec que la clau seria fer xarxa i d'alguna manera entre vosaltres. No? També hi ha un tema que pensava que l'hem parlat tant, ho hem lligat molt amb la jornada de l'any de Ciutadans i he costat molt trobar gent, és a dir, perquè tothom d'alguna manera estava ja, ja hi ha un circuit, ja hi ha alternatives, jo crec que hi ha un canvi a nivell global, perquè evidentment no som conscients, que tot això d'alguna manera ens va a favor a tots els que produïm i a tota la gent que estem vinculats de pinta, bé, també hi ha molts problemes, hi haurà moltes coses per resoldre, però que d'alguna manera, bueno, que hi ha vida en aquest. Hem de partir que nosaltres Espíritus és una empresa de 100% municipal i la nostra raó de ser, una de les nostres raó de ser és no solament desenvolupar una activitat econòmica, sinó que hem d'aconseguir que tots aquests mercats tinguin uns espais d'intercanvi social, cultural, gastronòmic i també comercial. I això el que cada dia puc potenciar més i estem intentant fer aquí és dinamitzar i ser locomotores en tots aquests aspectes, el cultural, el social, el gastronòmic, de tots els barris, adaptat a cada particularitat de cada barri. Funciona bastant bé els diferents barris, perquè també Tarragona, com que és bastant radial, té diferents barris. Doncs un cop a la setmana també és un referent per anar a comprar el producte del crucificat, la fruita, la verdura, amb molts en el tema de la roba, això seria un altre tema, però sí que el tema de la fruita i la verdura ajuda molt a buscar a tots els barris un producte de qualitat a un preu raonable. I això és el que està mantenint-se, però no solament a Tarragona, sinó a la Catalunya, molts paradonors, tots els mercadets, el que està funcionant més en aquest moment és la fruita i la verdura, els ous, bueno, el producte d'oportunitat. I ara està molt de moda l'ecològic perquè s'associa amb la salut. La salut està de moda i tothom vol comprar salut. I comprar salut en aquest moment està associat a la part ecològica. Si era veritat o no veritat, no ho sé, fa que serà molt, però no he demostrat si això és cert o no. Però sí que és cert que, com a mínim, el gust és diferent. Això no cal que m'ho demostreu perquè això ja ho veig a casa. I això la gent ho valora, i com que els mercats de barri tenen un preu bastant més accessible, això està triomfant. Inclús està triomfant amb els mercats tancats, en el cas central de Tarragona, tenim un supermercat a baix d'aquest preu cost, per dir-ho d'una manera, i a dalt tenim fruiteries que venen fruita d'una qualitat diferent. Això vol dir més saludable, però sí que el gust és diferent. I veus que està funcionant molt bé, també. Hi ha gent que no vol anar a comprar-ho.
tot i que tots els supermercats estan posant les piles en vendre també salut, vendre ecològic, proximitat, però encara per nosaltres és un valor afegit que els mercats han de ser espais on el que es vengui sigui qualitat o un preu raonable, que tenim que de vegades més car. I en els mercadets ho estem aconseguint molt a nivell molt de proximitat. I és una sortida, com intentava explicar ben bé abans, de molts productors que venen directament. Vam explicar, per exemple, que hi ha un productor que venia dos pessetes, un enciam, i l'explotaven en el moment que ve directament a un mercadet, el pot vendre 3 o 4, perquè l'altre està venent a 5 al supermercat. Per tant, la gent està encantada, perquè compra el mateix producte més barat. I aquell pagès se guanya millor la vida. Al final, és el que es tracta, no? Per tant, com repeteixo, intentem que els mercadets arreu dels barris cada dia, si estem treballant, que els nostres amics o estem tornant a conduir, siguin espais on hi hagi intercanvi cultural, hi hagi sensacions, i això a vegades passa d'una manera, no? És que a vegades tenim unes paradetes, no? I ens feu que la paradeta sigui una mica més bonica i no sé què, però perquè intentem reconduir una mica d'això, perquè a nivell comercial, visualment, acabis de fer-li intentar a la persona que sí, que aquella verdura és més bona, ja ho sabem que és més bona, ho sabem ell que la produeix i jo que me la menjo, però si vull que vingui un client nou, li hem de donar un aspecte diferent, li hem de donar un aspecte de sostenibilitat i tot això va lligar també amb el màrqueting i amb tot el que estem treballant amb que siguem punts de venda molt directe del nostre producte. Aniríem acabant, doncs, l'última paraula és a mi. Algú més té alguna paraula o preguntar? Jo volia preguntar si els mateixos productors van a tots els barris i si això va dir que els escolten o cadascú diria que jo vaig a l'hospital i jo vaig a l'hospital o un marxat. És un productor marxat si és el productor, si us acaben a tots els mercats llavors. No té temps per produir. Té temps per produir. Ens teníem dies i hores. Però jo diria que és més marxat. És per exemple, el productor pot fer un o dos. Normalment, el que es presenta és el territori, presentar la seva fruita, la seva producció i demés. Normalment ens fem de dimecres, divendres, el que passa que els mercats de barri de Lleida i de Lleida són els divendres, Sant Pere, Sant Pau, Sant Salvador, dissabtes a Torreforta, són les zones que tenim identificades a Tarragona, i aquests mercats que l'alimentació és un mesquia. Llavors, tota aquesta gent són pagesos. O sigui, divendres i sal. No vol dir que vinguin, que siguin majoristes, que compren a majoristes, eh? Però la gran majoria, el 60-70% són pagesos. Llavors, divendres i sal. Divendres i sal. Llavors, fem els altres dies que hem de treballar. Tenen que programar la seva feina per poder treure la venda. Però dic que encara pots plantejar-se com a quin model fer. Jo crec que, a veure, possiblement que hi ha recollit una mica d'acord, però el productor, o sigui, sempre fa anys que parlem com d'enxampar la màscara de consumidors. Ens falten més consumidors, Llavors, per l'altre costat, dius, què és el que veus que s'està unint? Supermercats a les portes. On pots agafar? Perquè el cotxe omplit un cop per setmana i te'n vas a casa. Vale, assumirem que de veritat algun dia, com a comunitat ecològica, assumirem que el consumidor per molt que menja en el carro. Vull dir, té el temps que té com tots per liar i farà això, farà aquest any de consum. Podem presentar una alternativa al consum que no ens agrada, que sigui compatible amb agafar el cotxe, posar-lo en un lloc i omplir-lo un cop a la setmana. Sí, a la moment que vaig arribar gent que la té la comanda preparada, per exemple, això és una possibilitat. Bueno, també té un mercat de Bonastre, on es posa un camperol, que ha tret tot el seu, però posa el mercat de la plaça i ja està. L'Ajuntament de Bonastre no li diu res. Nosaltres anem a Forja, els dilluns, de 9 a 12, ens posem al mercat,
estem en un mercat, la gent pot aparcar, agafa els productes i marxa. La gent que vol anar al món de la Cornudella, no? Agafa els productes del Sant o del Dominic, que se posen allí al... O sigui, crec que és aquesta altra cosa que també està succeint, no? Què està passant? És a dir, d'aquí, que és al mateix temps que te vas al Mercadona i al cotxe a fora, que es podria acabar el cotxe, te'n vas a on està el productor, saps? En un moment donat, que també hi havia aquesta idea tan bonica, i anar a la finca i tal, això no funciona com paller, nosaltres estem treballant i no estem esperant a que algú vingui i me compro un formatge, saps? No, a mi era pitjor, pensa, me compres un formatge. Entonces, crec, això, o sea, crec que és una cosa que passa ara, el consumidor està disposat a fer-ho, però això no és complicat. Ja, gràcies per mi. Un dia, un gran, un formatge, l'altre dia anirà a l'altre per comprar un formatge, però no, no tindrà la meitat de comprar el formatge. Llavors, el Robert ja ho fa, per exemple, el Robert ja ho fa. Més aviat ho diria perquè si, si hem de muntar un mercat... Ell no ho toca. Vale? Ara tenim, per mi, tres requisits. Un, diversitat, vull dir que puguis tenir una mica de tot. Això no és fàcil, però potencialment és possible. Que és una, en un país que podem ser soberans, per tant, anar buscant aquesta diversitat i posar-la al mercat. L'altre és el de que estigui a les afores, que sigui fàcil de... O sigui, això, per exemple, aquest espai és ideal, perquè ja tens un escampat enorme, que si tingués això, si tingués molt d'èxit, no hi ha cap problema. Allà i tots aquí. I inclús, doncs, si no vols agafar el cotxe perquè tu ja reus, també és raonable. Llavors, i l'altre és un dia a la setmana. A la setmana. Bàsicament, el matí. Però el diumenge, però no és a la setmana. Si, si es fa això, un mercat amb diversitat, amb una bona ubicació de dissabte, i després d'aquests productes de setmanes, trobarien els petits comerços que no haurien de desaparèixer i ara de no. Espai, no. És a dir, el mercat pot ser un espai on també anunciar, mira, entre setmanes són trobats aquí i allà, no sé què, si vols agafar entre setmanes i fer la ruta, doncs mira, tant pots anar a veure el discurs amb l'any que ara en el format. I al mateix mercat ja, es poden saber. I que hi ha un catàleg virtual, doncs mira, també veus aquí, tant, o sigui, retroaliment, tu veus el catàleg virtual, doncs això ho trobaràs al mercat, te'n vas al mercat i dius, mira, si vols saber més, trobaràs el catàleg. Bueno, per acabar, hi ha una pregunta? No, només era per a mi que estava ja explicant com farà el mercat, no? I veig que hi ha les obligacions, hi ha brilles de reus, no? Però per què s'hauria de fer per ser paradista, no? Què demanaria aquí ja? Perquè s'està parlant, no, de... S'haurà de ser autònom, no s'haurà de ser autònom. Hi ha gent en altres mercats més petits, potser, que no demanen res, fan la llista més ràpida. Tu em vols muntar una arrel del Cambrils, són dos dos, i passaran molts consumidors, però a mi tot gent de fora, no? Què, no legal, poc legal? Bueno, jo ja m'he fet aquí. Què hem de fer aquí? No, no tenim experiència. Llavors, el primer que faríem és demanar més informació concreta, per exemple, els companys que ja ho estan organitzant bé, primer que tot tenim aquí. Però des de l'administració, òbviament, s'haurà de ser autònom o ser empresa. I l'àmbit urbana en 80, no? No, però aquest tema és el que hem de tenir molt clar. El tema de la reglamentació laboral, clar, de tenir aquí. El que sí que es pot fer, es pot fer aquest tipus de mercat, és potenciar a l'hora que tu triés no tant la part de la, qui licita millor la parada, sinó qui, no, qui t'aporta uns valors més grans a aquell tipus de mercat que tu pots dotar. Doncs aquella persona que tu faci un producte que sigui ecològic, que estigui treballat des d'una empresa o des d'una cooperativa on
defensa els temes laborals, però d'integració doncs, de tot tipus de persones, o on es defensa els valors de no sé què, o el producte que es dona, que és la possibilitat. Aquests temes sí que tu els pots valorar i tenir més puntuació que un productor que ve i que tenim per pagar per la teva parada una borrada encara que sigui d'aquest costat. Aquest per mi és l'aspecte on tu ho pots potenciar i realment és on es pot ajudar. L'altre de que jo ja t'entenc és que sóc jo i no sé què dir, ja sé que està molt bé que els nostres fills i els nostres ens vinguin a ajudar, s'ha perdut la figura de l'aprenent. Però tenim una reglamentació avui laboral que és complicada i doncs si tu un dia tens un amic que et ve a ajudar i està esperant una caixa i et fa mal, doncs que es pot. Les repercussions que tens són molt greus. Des de l'administració, a vegades pot dir sí, però no podem dir que no has de complir tots els requisits establerts. Ara, sí que l'administració té el deure de potenciar aquest tipus de comerç i aquí sí que pot tenir unes bases on tot es puntui molt bé aquest tipus d'empreses perquè puguin entrar al mercat o perquè tu t'hagis. Sí, em pregunto més amb inclús agafar la família d'ella. Ella pot ser que tingui 10 caixes de tomàquet el 2 d'agost perquè s'ha passat una miqueta, li han fallat compres de gent i diu, ostres, a Reus o a Cambrils ho estan fent. Vaig i vaig en una paradeta que hi ha altra gent, potser no cal ni que et muntis una tu, o sigui, te poses amb una altra gent i ho vens allí. Pot? No pot. Mira, et explicaré un exemple. En el cas de Fort, que és el que hem de pagar el dany, amb la qual són, si no me'n recordo, són els 6 productors de les baies diferents, només hi ha hagut una altra. I és el que va al mercat. Quan ell deixa d'anar al mercat, perquè no pot anar, o sigui, com és la mateixa cooperativa, canvia el titular, però és la mateixa cooperativa. És, jo soc treballador d'aquesta cooperativa, soci d'aquesta cooperativa, no m'ho puc vendre. Ui, ara estaré 3 mesos que no podré vindre, doncs vindràs tu, que ets l'altre soci. Però no deixar part no autònom, que és el que, per desgràcia, la llei ens exigeix. Així com els pagesos no ens exigim mai l'IAE, perquè si tu venies com a pagès i em deies no, jo soc producte propi, i em portaves els papers de la Generalitat com eres producte propi, jo no he anat a Tarragona mai s'ha exigit l'IAE. Per desgràcia, ara les noves lleis, Europa pel mig, ens exigeixen. No tenim altra alternativa, Reus, Tarragona, Cambrils, si la Forja no fa mal fet, perquè si van i els enganxen els muntaran. Perquè estan obligats per llei europea. És que aquí el problema que tenim és que hi ha unes lleis que per tota la gent que és per desgràcia treballem a l'administració, ens són aquestes lleis. Llavors, Però m'agradaria que, clar, els que treballem a l'administració ens trobem amb uns candidats que nosaltres ens encantaria que és una casa que justo. Ens encantaria. Però no tenim l'eina per fer-la, perquè tampoc ens donen l'opció de fer-la. Com a molt podria ser un mercat fira. I encara així dubto que t'ho deixessin fer. Ara existeixen, com bé diuen ells, les cooperatives i demés, que evidentment, i no és la primera cooperativa que tenim. La del Fòrum, perquè ja que ha vingut a parlar del mercat del Fòrum, és tot ecològic, a més, perquè és tot productes ecològics. Ara, el nostre que ha estat venint fins ara no vindrà, ara no és una altra, però és la mateixa cooperativa. És la solució que teniu, feu cooperatives, que és que hi ha de bullir. Hi ha una opció, jo crec, que segur que la coneix tothom, no? Tots s'han anat al mercat de Nadal. Són fires d'entitats. Una entitat és una associació. Qualsevol ajuntament pot fer una fira d'entitats. I una entitat, dins d'un mercat d'entitats, pot vendre. Doncs ho han fet, no? Ho han comprat la cavalleria de nos aquí, de l'unit de la vea... Normal. Això és possible. Hi ha eines? Sí, hi ha moltes eines. Tornem a dir, sí, que ve d'Europa. O sigui, jo crec que tenim molta por de la llei. Ens diuen això o així. I que està bé. No, és perquè hi ha una gent que ens faci una vista. Tu ho has dit, te'n portes els teus tios. Anar-te'ls a una vista, Mossos d'Esquadra i Guàrdia Urbana ens ha fet un bronca per deixar els tios de la família que estan venent a l'esperada i els diuen, escolta'm, què faig? És a dir, que un tio de 7 anys es deixin a casa, passi alguna cosa, i llavors tenen els escolars en serveis socials. Hi ha gent que té més que per l'escola. Però és que diuen, el tio pot estar, però no agafi ni un ferro, ni una peça de roba, ni res de res. Jo crec que és un assumpte de sensibilitat. I hem de mirar més enllà. Torno a dir,
si és d'Europa, no és d'Europa, te vas a França i funciona molt bé. No sé, jo vaig anar l'any passat a França i ja vaig a tots amb els seus cartellets, eh? Vol dir que també estan controlant. I t'estic parlant de la part sud de França, però que en Espanya, eh? Perquè jo de Mediterranès no he passat a França amb el cotxe. I me'l vaig recórrer amb cotxe i una de les coses que és un vici que tinc, mercadets i mercats. I tinc... I si hi ha el cartellet. Vol dir que també els controla, ja, però jo t'he dit... No ho sé, aquí hi ha barra. Per això parlo de sensibilitat, crec. No és una cosa que és quadrada, és de sensibilitat. No és el mateix, jo estic mirant que el pare està criant el seu fill perquè no arrastra una caixa a un nen que està jugant en una caixa. Que es fa mal? Sí, igual que es fa mal amb una pelota. Exacte, és de sensibilitat. Doncs jo crec que hem de despertar aquest tipus de sensibilitat més enllà de la llei. Està, el que penso. Possibilitats, moltes. Crides d'entitats, que participen com a associacions... Moltes. Moltes. Una pregunta, és combinable, crides d'entitats. O sigui, que hi hagi entitats, associacions i empreses. O sigui, això, perquè, clar, si hem de fer una crida d'entitats, llavors això vol dir excloure els que s'han muntat. Però, una pregunta clara sobre la cultura. O sigui, que pot fer un mercat, o un mercat pot jugar amb la cultura. O sigui, hi ha una parada que pot estar tranquil·lament fent alguna cosa perquè el seu transfondo, un horto escolar o urbà, en un dels que estan allí, són drogadictos, i és una cosa de reinserció que han de fer, han de donar d'alta a tots. No, però poden treballar des d'una infraestructura, per això parlo. És una sensibilitat per dir, poden jugar? Sí que poden jugar. Per què? Perquè hi ha una entitat que està reforçant la part de la cultura. Per això dic, és com desdoblar aquella cosa i que la llei no està així. Se pot desdoblar, se pot desplegar i se pot veure en molts costats. Hauríem d'anar tancant, ja. Han sortit bastants temes ara, ens hem centrat bastant en el tema del mercat de pagès de la proximitat, que seria interessant, potser abordar en algun altre moment, però res, segurament serà una qüestió prou. Una petiteta. Molt bé. El fet d'aquest estudi, bueno, és que ara hi ha més coses, el que és el camp de Tarragona, sí, fa 3 comarques, no? Heu tingut molta dificultat de trobar certes coses a les 4 comarques, o buscar coses fora de temporada, o si vols, que tinc 140 tipus de productes, La dificultad fue que no disponíamos de una base de datos de pagés ni asociaciones, entonces fue como una red, contactaba con uno, era mencionado otra persona, y bueno, la verdad que el estudio no es equitativo como hubiese querido, como hubiese gustado tener la misma cantidad de cada comarca, tenemos centralizado de ciertas comarcas, pero es porque no encontramos una base de datos para poder contactar. Pero sí, hemos tratado de tener de todas las comarcas y la mayor cantidad diversificada y diversificada. Yo también sumo a la problemática que yo también he tingut a la jornada d'avui, que ha costat moltíssim trobar un tipus de producte, no? Anava més potser a l'inici amb aspecte biològic, però al final ha acabat sent més d'artesania, potser, no? Però bé, fent xarxa jo crec que això s'aconseguirà i si s'aconsegueix muntar per aquest tipus de gent, com que el camp d'artesania, doncs... I res, per tancar aquest discurs d'avui, el regidor d'Empresa i Ocupació, Carles Prats, per al Duet. Serà molt curtet, perquè és més interessant això amb el que l'escoltem. Bé, m'ho hauria agradat intervindre, però m'alinia molt amb la gent del cas de Tarragona. Les lleis es poden fer entre tots i moltes vegades som molt excepcionistes, doncs, precisament, allò que abans heu dit, el tema de la confiança. A vegades, la manca de confiança, el que hem fet és que hagin demanat certificacions, registres, proteccions laborals, i abans tot això, que entenc, no? Perquè després una de la seva dimensió
ara podríem les coses fossin més simples, però hem arribat aquí perquè realment hem fet un món molt reglamentat, molt controlat, i llavors certes coses es compliquen, però ho entenc. Sí que ofereixo, abans parlàvem amb la directora de l'IUFE, a fer contactes amb gent vostra, a la mesura que des de nivell local puguem aprofundir amb l'interès, no?, que tenim, sobre els productes de proximitat, i jo crec que aquesta cultura sí que ha arribat, l'altra cosa és que en la comercialització es complica, no? Per altra banda, doncs ja potser per concloure, no?, que no, això podria dir alguna cosa, no? Sabem, després a través del tema de Nutrisal, crec que hagués arribat al final, però bé, estic molt al cas, els beneficis que té els productes de proximitat per a la salut, també els estalvis energètics que suposa i l'ajuda a tot el tema de la sostenibilitat i tot el que és fomentar la productivitat i l'activitat en el territori. En això estem a favor i des de la regidoria, que és una regidoria nova, a 4 mesos que estem, intentarem posar els nostres esforços perquè d'alguna manera això es pugui seguir. Això sabem que és un tema de dinamització del punt de comerç, aquesta també és una competència que tenim i intentarem treballar. Hem de fer arribar els productes de les botigues, no?, d'alguna manera. A mi la idea, i ho sap el Montse, com vaig entrar sempre el tema cooperativa, és un tema que crec que ens pot ajudar molt, podem ajudar inclús a ser un element comunicador també en alguns casos dels barris i a la sortida també del producte del productor. Jo aposto decididament, a part que pugui conèixer altres coses, el tema de la cooperativa i és un tema que ens hem marcat com a prioritat. I ara més me resta agrair l'esforç d'arribar a muntar això d'aquí, de la persona de l'IFE, especialment a l'Helena Espobre, que ja sé que això és molt complicat i realment estem molt agraïts que hagi pogut fer, i tota la gent, no?, que heu participat i la gent de participació. Que ja tenim la Montserrat Flores aquí, li agraeixo molt la regidora de participació de l'Ajuntament que ens hagi acompanyat també en aquesta cobertura. Bé, espero trobar altres taules, les que he pogut estar molt bé. Del dematí ja dinant avui he pogut satisfer algun dels productes. O sigui que, molt bé, enhorabona a tots i que ens trobem una altra ocasió. Moltes gràcies.